Hola, soc l'Òscar, ell és la Blau i ell és el Xavi. Avui entrevistarem el meu pare que ens dirà com funciona la pagesia i com està fundada. Què recomanis a un pagès principiant? Jo recomanaria que s'ho penses molt, perquè el nostre sector és una mica difícil, no és com els altres sectors. És un sector complicat perquè la producció i els preus varien molt, depèn dels anys, si un preu puja, el rendiment baixa i un ha d'estar molt alerta d'aquestes situacions. Quant temps portes fent de pagès? Cap a 28 o 29 anys. A quina hora t'aixeques per anar a treballar? Pues depenem molt de l'estiu, que és la temporada de reg, que és quan reguem els camps. I ens aixequem a l'hora que ens avisa el vigilant, doncs depèn si et toca, doncs a vegades te toca el migdia, a vegades te toca la nit, a vegades te toca al matí, o a l'hivern, doncs no a feina, que és el rec, i llavors doncs ens dediquem a preparar les terres. Per què vas començar a fer de pagès? Doncs vaig començar perquè ho vaig veure a casa, que el pare ja ho era, el pare també va continuar, l'oncle, quasi tots des de casa ho han sigut, i algú que queda a casa, continuar aquest ofici. Quan vas començar la pagesia, et va ajudar algú? Sí, una mica a casa, el que anàvem veient, el que vas veient, les coses que t'equivoques, coses que rectifiques o que rectifiquen, i doncs, així doncs, mira, hem passat aprenent. Què es conrea normalment a Fondarella? Doncs es conrea una mica com a conrea d'Urgell, es conrea el blat, l'ordi, després hi fa una mica de blat de moro, el fals, alguns arbres també. Gràcies per la participació. Adéu. Gràcies a tu. Quin és el nom de la botiga? Forn de pa Vicenç. Forn de pa Vicenç. Un altre, si vull fer una altra pregunta. Us ve de tradició familiar fer de pastissers? Sí, el meu pare ja ho feia. Llavors jo, per continuar. Us agrada la vostra feina? No gaire. Si vols tenir la que estudia, estic limitada. Em queda poquet per plegar. Ara ja m'ho tanyo, em jubilo i plegaré el meu ofici. Quins tipus de clients venen a la pastisseria? Pues los tipos de clients que venen a la pastisseria pues són la majoria d'aquí Fondarella. Tinc clients de Palau, de Mollerussa... Quin és l'horari que feu? Pues l'horari que faig jo són a 2:45 del matí, arribo aquí, i pues mira, allà a les 9, 9:15, depèn del temps que fa o la feina que tingui, ja he acabat. O sigui que són 7 hores, 8 hores, més o menys. 7 a 8 hores, per fer una fornada de pa, necessitem de 7 a 8 hores. Quants dies està obert la pastisseria? Tot l'any menys els diumenges. I si és Nadal o Cap d'Any també fem festa. Quin producte elaboreu a part del pa? Braços de gitano, coques d'escalivat, ara sí que sí. Sempre fem el mateix any. Com s'ha d'elaborar el pa? El pa s'elabora posant farina, aigua, minorant, sal. Us veu en Benedit? De fet aquest ofici? Algun dia ha decidit vos aquesta feina? A què? Aquesta feina? Sí, més d'una vegada i més de dos. Perquè el meu pare m'ho deia, no em facis aquest ofici, no em facis. Jo, tossut que tossut. Si no pogués tornar a tirar darrere, no ho faria. No, però és molt obligat. Ja? Si voleu veure-la? Això és l'amassadora que fa la massa. Aquí s'hi fica la farina, l'aigua, uns polvos que se'n diu millorant, que estan autoritzats per sanitat, i la llevadura. I la sal que no l'hem dit, però hi fa.
jo fer el meu home, Mario, que també es diu Mario, diu fer, posa ben dir. Però quan vam veure que totes anaven les aigües que hi és, totes mira, a l'últim no me'n va quedar per mi. Això quina pega és? Això em diu un pedo. A veure si ho sap. Pega psicològica. Psicològica? Sí. Psicològica. A mi no em surt aquesta paraula. Pega ecològica. Sí. Què diu que és dels arbres, dels ametllers, que fa aquella pega? No, val. Ah, igual. Perquè clar, això s'ha de fumar. I ha de ser el menys perjudicial possible. No, és natural, és natural. Ho porto tot, totes les llenyes. Veus? Per això, a punt de molts, allà hi havia... I llavors tu ho passaves per allà, si passaves per allà màquina, que va allà. Agafaves una fulla d'aquesta, veus? Sí. I aquesta que veus així... I ja està. Ja, ja estava fent plominot, que dic jo. I això, us heu fixat, que porta una mida, que ha pres la mida del caliqueño? Sí. Perquè així surten tots iguals. Ens ha portat totes les eines, eh? No, sí. Ja les tinc guardades de cada any. Què ha fet ara, Jordi? Què ha fet ara? Com se'n diu? Allò que s'ha muntat uns quants... El ninot. El ninot. Molt bé. Quan el fill digui, dic, mira, que també tenen si mirem a ment. Passa. Ja té prou de feina avui el Mario, que el fan córrer. Mira, que ningú de viatge. Sí, ja. Ja, ja. Bé, relaxat. Ahir no m'ho va poder explicar, avui tampoc, perquè he hagut de marxar, perquè no ho recordava. I ara dic, toqueu, toqueu. Perquè si no fos així elàstic, si fos molt sec, molt sec, se trencaria. Calla, espera, que faré el caliqueño. Caliqueño. Ara feia un ninot. Però el primer dia es pot fer aquí a la plaça i a la canalla, i fer així, ara feia un ninot, eh? Oh, no anava tan a poc, no, no penseu. Ho faig a poc per tu, perquè ho... Quants n'havíeu arribat a fer en un dia? 20. 20? 20 caliquinos. 20 paquets. 20 paquets. Que eren de 40. 20 paquets de 40, a veure. 80 de 40. 80. No, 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 80. I això és què és? Pega, eh? 800. 800 caliquenys en un dia, eh? Oh, però les mans volaven, eh? No, però després és sec. Imagineu-vos, eh? Tio, tio. Adéu, ja n'hem fet 3. I n'hi ha que fer... No, al revés. Així, veus? No, deixa les estiloris tu ara. Ara tens de fer així, veus? I ara tens de fer així, que te sortirà una mica potser més sople, però és igual. Tens d'anar pitjant i anar esbiaixant. A veure si ho fas. Anar esbiaixant. Pitxa, pitxa. Pitxa sense por. Pitxa. Que no es petarà. Sense por. Controversi. Eh que sí? Ah. Bueno, és el pare. Ai, sí. És el fill. El fill. El fill. El fill. Hosti, que peste. Quins secrets porten les orelletes? Doncs mira, les orelletes porten farina, que és el principal. Farina, sucre, es fa una aigua amb matafabuca i saliandre. Llavors se posa una quantitat de licors variats, de totes les classes que es tinguin. I llavors es posa s'amassa tot, ben amassat, i quan està tot amassat es deixa reposar la pasta 4 hores o 5, depèn, i llavors ja es fan uns panets, piquitets, que veus són aquests, i llavors al cap d'unes hores
com de 3 hores més, llavors és quan ja s'estenen aquí. Es posen al damunt del ginoll, amb un drap a sota, i veus? I les mans d'aquestes senyores pues, van estirant. Que quedi ben primet, eh? Llavors se couen, s'hi posa sucre del damunt i està fet a l'orelleta. Eh? I boníssimes. Ho veu, entès, carinyo. Per què no s'ha pegat la massa al genoll? Perquè s'hi posa farina i perquè la massa està al punt de feta. Si no estigués ben feta, potser sí que se'n pegaria. Però ara, com que està al punt de bé, pues, s'estira ell sense només una mica de farina als dits i veus com se'n va estirant. N'hi ha unes que surten més grosses que unes altres, ja ho veus, nen? Sí. I això també depèn de la mida del panet. Hi ha panets que són una mica més grossos o més petits. Sí, però la pasta tota és la mateixa. Sí, però ara també ho estic tant. Potser. Us heu fixat quants toms li dona la massa? Sí. A veure. A veure si m'ho fixen bé, eh? Dubto. Igual que cadascú la seva feina. Sí. No, pensi que, escolta, la Cristina li encanta fer, eh? Avui vindrà perquè ve més aviat. Pensa que ens fa grosses, eh? I estira. Bueno, totes, eh? No. Les fa, escolta, el que nosaltres no l'estirem, ella estira. No, no. Totes ho feu prou bé. Intentem fer el que farem. Hola, bona tarda. Jo sóc la Micaela. Jo la Carla. Jo el Noel. I jo el Guillem. Som alumnes de l'Escola del Poble. I avui entrevistarem a l'entrenador, jugador de futbol, Fondarella, Gerard Torres. En quin any es va fundar el club? Bé, el club es va fundar fa molt temps. Jo, als 7 anys jove, no sé dir la data exacta, eh? Però la nova generació que es va muntar fa 2 anys que està fundada. Qui és la presidenta o el president actualment del club? La presidenta és una dona de Torregrossa que es diu Montse Cursant. Molt encantadora. Quants equips té el club aquesta temporada? Aquesta temporada hi ha 8 equips. Són uns babies, que són els que s'inicien, 2 prebenjamins, que jo porto un d'ells, 2 benjamins, un aleví, un cadet i un infantil. Qui s'encarrega del manteniment del cap en bo esta unitat del club? Qui s'encarrega de mantenir el camp en bon estat i les línies pintades? Del camp ens n'encarreguem tots una mica, els pares que estan ficats dintre de la junta, dintre les línies, fiquem les reds i així, i també pares exteriors sempre ajuden si hem de col·locar els partits dels prebenjamins i les porteries, que hem de tensar, ens ajuden a tensar-les, a portar els banquillos o tota la feina que es pugui fer. I entrenadors i tots els que estem ficats al club també ajudem a netejar el camp i que quedi en bon estat. Què li diries a un jugador que vulgui jugar al futbol perquè vingués a Fondarella i no a un altre equip? Doncs que aquí a Fondarella tindrà un tracte excepcional, que tots els jugadors són tractats per igual i que se'ls intenta fer jugar a tots i ensenyar-los el millor que podem. Que potser en altres clubs intenta donar bola a gent que és bona i no els dona sortides als que venen a integrar-se i a intentar jugar, i cosa que aquí en aquest club no fem, i tractem a tothom per igual. Doncs moltes gràcies per respondre les preguntes. Hola, som la Valeria, la Paula, l'Aaron i la Dara i avui us farem una entrevista a la Yolanda i a l'Ester per conèixer una mica més la llar d'infants. Molt bé. Quan fa que està construïda la llar d'infants? La llar d'infants fa 10 anys que està, 9 anys que està construïda. Abans de construir-la hi havia aquest servei? Sí, vam començar l'escola.
A l'escola vostra, on hi ha un menjador, vam construir un petit espai aquí va ser la llar d'infants. I tu, Paula, hi vas estar amb aquell racó. Vas començar tu amb aquell racó. Hi ha un servei de menjador? També, hi ha un servei de menjador. Dins el porten d'aquest edifici de darrere, eh? Que dins el porten recent calentet. Un papi! La primera, i que ja fa un... fa la dieta que li mane, i jo s'ha menjat molt bé i li agrada molt. Heu fet els canvis o segueix igual? I si n'heu fet, quins? Canvis, bueno, durant aquests anys sempre anem fent canvis, però la cosa que veiem que no ens funciona gaire bé, la canviem a positiu. Normalment n'hem fet, però amb projectes, fem diferents projectes. Quan treballàvem al color groc vam fer el projecte dels pollets, per exemple, perquè vam veure que no ens acabava de funcionar, però han canviat perquè vingués l'ambulància. Ja treballem el color groc a través de l'ambulància. Venen a l'ambulància aquí i expliquen tot el que fa. I els canvis es tornen millorant i així també aprenem altres, de què és el que agrada més, el que no agrada tant. El que funciona més o menys. Quants nens sou en tota l'edat d'infants? Depenent de l'any. Aquest any? 26. Hi ha anys que han set 32, com hi ha anys que han set 28, i aquest any 26. Quants nens hi caben més o menys? Ens deixen tenir màxim uns 35 alumnes. Era 30, i llavors van ampliar, simplement van ampliar un tant per cent més, fins a 35. Quines activitats feu? Però en el curs en fem unes quantes, fem les festes tradicionals que fem tots, i comencem amb la castanyada, fem un petit festival a la sala del poble, continuem fent el Nadal, que fem un pessebre vivent, també el fem a la sala del poble, després fem una excursió, excursionem sempre a la Manriana i ho fem al mes de juny. El carnaval? El que tenim el carnaval. El carnaval ens agrada molt fer-lo. El treballem moltíssim. Si voleu aquí fora, hi ha fotos de cada any la disfruten fet. Ja la disfruten molt i els nens també disfruten molt. I sempre fem. Aquell dia ells se disfracen de bons i nosaltres de dolents. Per un dia. Per un dia. Després, què fem més? Al mes de juliol fem diferents activitats d'aigua, de fora al carrer, treballem en el camp de futbol, una mica més dinàmic i més lliure. Moltíssim. Moltíssim. T'agrada molt. Has de disfrutar molt. Has de tindre molta paciència. També. I sobretot ens agrada molt perquè ells aprenen de nosaltres, però nosaltres també aprenem d'amb ells. Cada any aprenem coses noves, perquè cada any hi ha nens nous i són de diferent manera i aprenem molt. S'ha d'estudiar molt, professora. Sempre estàs estudiant. Sempre s'ha d'estudiar, sempre s'ha de fer cursets i t'has d'anar renovant cada any una miqueteta, eh? I tot s'ha d'estudiar. Si estudies, sempre tens una compensació després. Qui o quina era per ser les primeres treballadores de la llar d'infants? Mira, va ser jo i amb la teva mare, la Marta Panadés. I després ja la teva mare va haver de marxar i va començar la Marta Anglada i després ja la Iolanda. I ara la que tenim nova, que ha començat aquest any, és l'Esther Badia. Està a P0. Moltes gràcies pel vostre temps. Hola, som els alumnes de l'Escola Mínima d'Urgell i ara entrevistarem el Mario, que és l'encarregat de les piscines de Fondarella. T'agrada la feina que fas? Sí, molt, molt, m'agrada. Quina és la
tasques, pues moltes, empezant des de la manteniment de la gespa i el manteniment de les aigües de la piscina. Que això es fa en les bombes i filtres que tenim a baix. En quines comences a preparar les piscines perquè estiguin a punt per l'estiu? Pues empezarem aviat, ara l'abril, no, ara al març empezarem a secar gespa i després les piscines al cap d'un mes així comencem a preparar-ho. Moltes gràcies. A l'altre. Ara el Mario ens explicarà com va lo de les bombes de la piscina. Bueno, bàsicament aquí tenim el quartet de les bombes de les piscines. Aquí, si fixeu, tenim uns dipòsits que aquí emmagatzem els productes químics, és a dir, el clor i l'àcid, val? Això serveix per depurar l'aigua. L'aigua ens passa, perdó, ens ve de baix de la piscina, l'agafem i la bombem amb aquestes bombes cap als filtres, que són d'arena, i aquests filtres ens impiden les impureses de l'aigua que poden sortir dalt de la piscina. Hola, som alumnes de l'Escola Mini-Urgell i farem una entrevista a la Yolanda, l'encarregada de part de les piscines. Quan tens més feina? A l'hivern o a l'estiu? A l'estiu. I per què? Bueno, perquè a l'hivern fa més fred, la gent no surt tant, i a l'estiu hi ha més arbres. Hi ha les piscines, es fa el ball dels diumenges, es fa un monòleg, pallassos que han fet fer la gent, a vegades és un punt d'una mica també. Fem ball, fem música en directe, i clar, fa més calor, la gent surt més. Tens la funció de controlar l'accés de la gent a les piscines? Sí, la gent que porta un bar ho ha de controlar. Si no hi soc jo, si l'acompanya en directe, la pampera o així, és qui ha de controlar l'accés. Les tasques de manteniment de les piscines les feu vosaltres? Depèn de quines tasques. El que és el manteniment del clor i tot això, fa el Mario i el Ferra. El manteniment de Tejol fa la Pepita. I nosaltres fem el manteniment de limpiar la piscina de fora, el cestre, de netejar la terrassa, de limpiar la pista, de limpiar de fora i els lavabos aquí. Ara estem al centre de dia i el Mario ens explicarà algunes de les funcions que té aquest lloc. Som l'Ario, el Dani i l'Eudal. Venim a fer unes preguntes sobre el centre de serveis. Hola, bon dia. Com esteu? Bé, bé. A veure què em pregunteu i a veure si ho sabem. Per què vau triar ser metges? Perquè ella és infermera i jo metge. T'explicarà ella el seu cas i jo el meu va ser casual. La veritat és que no sabria dir per què. Jo vaig pensar què m'agradaria ser. Ja estava acabant el batxiller. I no ho tenia clar, no sabia si ser futbolista, torero, no, és broma.
no sabia quina carrera i la vaig triar al final de... Hi ha gent que sent la professió molt ràpidament i que ja des de petit pensa, a mi m'agradaria ser metge, a mi no em va passar. Jo va ser a última hora. I la Marisal? I la Marisal, pues la Marisal volia estudiar Biologia, volia anar a estudiar a Barcelona. Però els meus pares me van dir, a Barcelona no, de les que fan aquí a Lleida tria la que t'agrada més. I de les que feien a Lleida la que m'agradava més era infermeria i que tria infermeria. I ara la veritat és que no me n'arrepenteixo. Quants anys porteu sent metge i infermera? Pues jo fa 24 anys que sóc infermera. I jo 34, que sóc metge. Què és el que més t'agrada de la vostra feina? A mi el que m'agrada més és el tracte amb la gent. I a mi el que m'agrada més és curar. És la satisfacció de curar. Sí. I el que més m'agrada són les urgències. Sí. Clar, perquè és on notes més, és més ràpid la resposta, on la gent normalment entra més malament i pot sortir millor. No? On tu notes que la feina que has fet ha valgut la pena. Les visites les heu fet sempre als centres de serveis? Marisel? Jo no. I cap de los dos. He treballat en més llocs. On treballes millor? En aquest centre o a l'Ajuntament? O a l'Ajuntament? Sí. Al centre anterior? Sí. Aquest molt més millorat amb tot, amb espai. Aquí hi ha molta llum. Amb equipament, sí. Amb llum, amb tot. Va millor, no? Molt millor. Va. Amb la refrigeració. Sí. Aproximadament quantes persones atens en un dia? Pues atenem, la Maricel i jo, un promig, jo crec, de 40 persones al dia. Okay. Perquè estan repartides entre aquí i el Poal. Entre Fontanella i Poal, també fem els dos pobles. Ah, Poal no hi ha metge, no? A Poal hi ha metge i infermera, som nosaltres dos també, i fem els dos pobles. Primer, ara hem vingut de Poal, hem fet la consulta de Poal, i normalment fem entre 20 i 25 pacients a cada poble, el que significa entre 40 i 50 malalts. Posem 40 per ser més fidedignes, jo crec, a la realitat. Uns 40 diaris. Més coses. Creus que el centre de serveis és un servei bo per Fondaria? Jo crec que sí, perquè hi haurà moltes coses que fins ara no hi havia, hi haurà, quan estàvem començant a fer uns tallers de memòria pels avis. Clar, la gent que viu sola tindrà la possibilitat de vindre aquí a passar el matí, la tarda, si es volen quedar a dinar, podran dinar tots junts. Així la seguretat. Clar, faran activitats, els faran fer gimnàsia, si estan malalts podran vindre, que els tindrem aquí al costat. No s'ha contestat ella. Sí. Bueno, moltes gràcies per tot. De res. Molt bé, ha sigut un plaer. Molt bé, no? Però no funciona un ajuntament? No, no. Si ho expliquem? Sí, sí. L'Ajuntament és la institució representativa de cada poble. La gent del poble, tota la gent del poble, que n'hi ha de 18 anys, altres que n'hi ha de 18 anys també, podreu votar i triar cada 4 anys les persones que representen tot allò que es té que fer, el que no es té que fer, com se fan les coses, com no es fan, la gent del poble, per no ser tots a l'hora de discutir o decidir què és el que cal fer, doncs trien uns representants. No? La cadena us es toca 7 regionals, d'acord? Tots els pobles de menys de 1.000 habitants tenen 7 regionals, 7 representants. Són de 1.000 a 3.000, no sé què és, de 9, de 3.000 a 5.000, de 11, i així va pujar, d'acord? El nombre de població, d'acord? D'Anna Fondarella, quants habitants són? Vostè teu? 830, 840, per aquí ens ho diuen. No és exacte perquè sempre hi ha gent nova que ve a viure, que s'empadronen, s'apunten perquè siguin veïns del poble, però no és tant que hi ha gent que marxa. Hi ha gent que neix, hi ha nens i nenes que neixen, i hi ha gent que també és mort. No? I llavors això fa moure
als habitants que tenim al poble. Al Fondarellat, més o menys som 830, 840, 850, 350, 850. Llavors ens toca, en principi, a la institució, que és la institució del poble, ens toca 7 regidors. Aquests 7 regidors s'elegeixen cada 4 anys, cada 4 anys, de les eleccions, que se'n diuen les eleccions municipals, que són les que tots els veïns del poble de més de 18 anys doncs voten i elegeixen aquells que es presenten, que s'ofereixen a poder ser els representants del poble. No? Doncs, en aquests moments els representants del poble són nosaltres quatre, la Maria Torra, la Mercè Ribes i el Jaume Sant. Vale? Quan fa que els regidors? Bueno, jo, com ha dit abans el Joan, cada vegada que ens dirigim són 4 anys que estem aquí. Ja és la tercera vegada que els diputats, que formen part de l'Ajuntament, o sigui, ens porto 8 més els 2 de l'any. Ja. Ara, per parlar de l'Ajuntament. Nosaltres vam ser escollits la, aquesta legislatura fa 2 anys. No ho diria, no me'n recordo, però sí que era el maig 24 de l'any. Ara, el maig. Ho diré, el maig. I ara farà 2 anys. Anem a Julià. I encara un altre que és... I quines funcions feu? Bé, com ha dit el Joan abans, que ens fa un poble petit i ens trobem cada dimarts. Entre tots una mica de tot. ¿Vale? Com que tant el Javi com el Jordi tenim nens a l'escola, doncs una mica a l'escola l'ensenyament, ho portem entre els tres, quan hi ha un i l'altre, el que és festes, també, una mica de tot. No tenim una en concret de dir tu ens portes a l'escola i tu ens portes a les festes. Com tu n'hi fem entre els tres. Bé, bueno, tots set, però bueno, en aquest cas, per dos set ser jovent, pot tenir un altre. Sí, és la manera que tots ho sabem tot. Si algú ens pregunta alguna cosa, sigui del que sigui, sempre tenim resposta. Us agrada ser regidors? Sí, sí. Sí. Que la discussió del poble i és una manera per ajudar la penya, no?, aquí al poble i sentir-me que almenys personalment sí que m'agrada. Sí. Bueno, jo crec que totes les obres que s'han anat fent o festes que s'han anat preparant sempre ho han fet amb il·lusió i ganes i totes m'han agradat. Però jo concretament, si algo m'agrada, no és el que se fa, sinó el part de la gent que hi disfruta i la gaudeix. I col·labora. A més, satisfacció, eh? T'agrada ser la gaudeix de Fondarella? Vale. I per què? Perquè mira, perquè la Fondarella, la que ha dit Jordi i Jordi, ja us dono la compte de que quan t'estimes un poble, quan t'estimes la comunitat a la que estàs, no hi ha res millor i més important que poder treballar per fer que aquell poble doncs, millori, que vagi molt bé, que estigui, que la gent se senti orgullós de ser del poble. No? Cada vegada que vull obrir una casa, m'acaba l'Ajuntament, però allà on ens trobeu, a qualsevol de les regions, a mi mateix, quan vulgueu alguna cosa, ens ho diré. I que no ens vagi molt al curs. Els fem un aplaudiment fort. Avui entrevistarem la presidenta de l'Associació de Gent Gran de Sant Sebastià de Fondarella, que es diu Pepita. A continuació, sabrem com viuen els jubilats de Fondarella, després de tants anys treballant. Quan jubilat hi ha a Fondarella? Bueno, de gent jubilada hi ha molta Fondarella, el que passa que de socis hi ha 151 socis. No tothom és soci, eh? Quines activitats es fan a l'associació? Després una altra cosa, això és jubilat de gent gran, vull dir que n'hi ha gent que no n'estan jubilats però que també són socis. Eh? Són grans. Quines activitats es fan a l'associació? Mitja. Aquí, els senyors juguen al parxís, o juguen a les cartes, o al dominó, o llegeixen el diari. Billar. El billar, que tenim un billar molt maco, però ara està tapat. Segur que el destapem, que es veurà més maco. Sí.
Això sí que, això sí que té èxit, la veritat. Sí, perquè ja som psicòlegs, a vegades no s'ho van a mirar. Fem bufandes, bufandes, detallets de Nadal, les cistelletes amb paper de diari. El centre, ai, ja. La cistella, eh? Aquí també. Aquest és una vera. Sí, m'ho va fer. Sí, sí, sí. Fem castanyades, fem tornades, fem detallets per guarnir les taules, per guarnir les taules, ara potser no tinc tant que estigui tot. Sí, sí, els parellets i aquests, aquests que són. Aquests flors, també s'han fet naltres. I quina activitat és la més utilitzada en la general? Com? Quina activitat és la més utilitzada? La més utilitzada, doncs menys les senyores es fecund. Mitja o ganxet? Perquè això és una cosa que s'ho poden emportar a casa si està començat, ho poden fer aquí. Pots anar parlant? No, pots anar parlant, pots fer un cafè mentrestant i no ens emportem les mans ni res. A partir de quina edat es pot entrar a l'associació? A partir de quina edat? Als 65 anys, però esclar, no cal dir prou a l'edat fisiològica, sí, eh? Té 50, 50, sí, té gent gran, però per exemple ella no està jubilada, ni els jubilats, i com ella ni molt més. Jo no tenia això. Jo tampoc, hi ha molts joves, o sigui que tothom qui vulgui es pot apuntar. Però això es paga, es paga que ho pot fer l'any, i llavors pues ja és això. Els vostres pares estan treballant tots. Bueno, els que treballen normalment no són mòbils, són jubilats. Ah, els pares sí. Claro, però si com treballen no poden ser de la llar. I els pares de la llar. Perquè nosaltres no hem de treballar, que hi ha socis. Jo també no parem pressió de la llar. Sí, després també van a la llar, que se'ls fa descompte. Quants anys fa que ets president? Jo, 3. I per què és vostra presidenta? Perquè li vam triar. Bueno, no perquè li vam triar, perquè vam dir sortim nosaltres, tu, jo, i es va fer una junta, va formar una junta. Es va triar, ja. Ah, sí, la presidenta, la tesorera, i va ser la secretària, que vindrà una mica més tard. Quants anys fa que s'ha creat l'associació? El 1997 es va inaugurar aquest local. Mira, no sé la part de la peixa. No sé com s'ha de fer. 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 Ja està. Ja està. Ja està. Sí, no, sí, però això és delicat, eh? Que primer que sigui tal. És un delicat. Si tens de pensar, que estiguessin fer canviar, és una cosa que no tenen. Que estiguessin estripar. Hola, estem aquí reunits per preguntar-vos algunes coses sobre l'associació de dones. En primer lloc, qui ha creat aquesta associació? No, perquè les dones tampoc tenen aquesta associació. Aquesta associació sí, va ser les dones que m'ha creat. El senyor Calde ens va proposar. És un dels únics homes que ho saps. Vull dir que era l'associació. De manera, doncs, li podríem fer una, vinga. I ens va animar a que ho féssim. I llavors nosaltres, quan som un grupet de nou, som un grupet de nou, i llavors aquestes nou, no és que fem les grans coses, però fem alguna activitat, algunes excursions, per Sant Àgreda, doncs vam anar a Sant Àgreda, vull dir, és una associació sense àmbit de govern, sense idea, sense poc cabell, sense prou, vull dir, estem bonics, estem bonics. Hi ha unes excursions boniques, l'altre dia en vam fer una a Guisona, que ens van ensenyar el matadero, les màquines, tot, va ser molt xulo, va ser molt bonic.
però intentem de passar el dia pentinallà, també, per ser molt bonic. Quants anys fa que tinc allò? 9. 9 anys. 9 anys per aquesta temporada. 9 anys. Del 2009. 2009. 9 anys. 9. Sí, sí, no, no, no. 8. 8. Sí, té molt de lluny, sí. 8, eh? Potser la nova aquest any. 8. El 2009 vam fer l'associació. Sí, doncs en farà 9, no es fa encara. Quan la teníem criat? Potser el maig. El maig. El maig farà 9 anys, diem-ho així. Sí, sí, sí. Quines activitats organitzem? Ai, activitats. No hi havia activitats, si no havia fet l'associació de dones, eh? Fèiem uns treballs manuals a dalt d'un quartet, que us vam passar molt bé, durant uns anys vam continuar. Després, d'activitats, activitats, vam proposar de fer sardanes, de coses, d'ensenyar de fer sardanes, a l'estiu de fer les regions. Sí, a l'estiu de fer les regions, però s'ha continuat. Més que tot sortidetes. Sortidetes, sí. O sigui, ja no s'ha acabat de migdia. Sí. Per anar a visitar alguna cosa, excursions. Excursions, com que és una gimnàstica a l'aigua. Sí, sí, sí. A l'estiu que votem a la piscina. Fan escola a les de l'aigua. Marcel, que tu preguntes alguna cosa? Quantes dones sou? Som 76. Com estem només que sou 4? Només som 4, que som 9, però les altres... Estan treballant per la feina. Esclarà, per la feina... De les 85, aquestes 9 són de la Junta. Sí, és que és aquí, que som de la Junta. Ara pots pensar que no ho ha fet. Sí, clar. Sí, que les 8. Sí. La gent del poble us agraeix per fer el que feu? Nosaltres ho fem perquè ho passem nosaltres. Sí, exacte. Fem el que podem. Fem tot el que podem. El més bé possible. Suposo que sí, suposo que és igual. Us trobem de tota manera. Sí, ja sabem que això no tothom és igual. No tothom ho aprecia igual les coses. És com tot. És com tot. És com tot, exacte. És com tot. Em porta molta feina ser de l'associació de dones? No, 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 perquè no. És buscar l'autocar, per fer la sortida, buscar el restaurant, quedar als llocs, com vosaltres parleu d'excursió al poble. Exacte. Sí. Ja que hem de telefonar i si aneu a visitar, què té el zoo, què té el altre. I vam anar a... A Bava d'Anna. A Flit. A Flit. Ah, sí, a Flit. A Flit. Flit, sí, sí. Quina és l'activitat que heu fet que ha tingut més èxit? Potser les manualitats, quan ho feia. Sí. Allà on s'hi va tindre. I el dinar de Sant Pare, últimament, és el menjar de Sant Pare. Sí, es va patronar allà les dones. Hi ha dones bé de les dones que volen, i hem de dinar, i aquest any vam fer bar, també un grup de música, us va passar molt bé. Exacte. Pues donem un detallet, quan s'acaba de dinar. Ah, això, donem un detallet, un regalet, les dones contentes, i ja. Sí. Què li dius, Maria? Vinga, va, també ho sé. Vinga, va, va, va. Vinga. Moltes gràcies.